Aquest itinerari, la característica que té seria que està ben situat a l'eix del Llobregat. Tenim, per sort, una colla d'itineraris, des del pont de Vilomara, llavors el nostre, Gironella, que agafen tot el que és l'eix del Llobregat. I llavors aquest estan bastant ben repartits i el Bages, doncs, aquest agafa la zona nord i n'hi ha un altre que agafa la zona sud. Llavors jo penso que els tenim doncs, ben repartits. El tipus de papallona que hi ha aquí és bastant característica de la comarca del Bages. Les mateixes que trobo aquí, doncs, per exemple, trobo a la Serra de Castelltallat, i inclús doncs, cap a la banda més al sud de la comarca. Per això penso que defineix bastant bé la comarca, aquest itinerari. Aquí la papallona que trobem representativa no és la més abundant, però sí que és la més abundant al llarg dels demés itineraris, seria la Hiparchefídia. Aquesta papallona aquí, ara en aquest temps, és bastant abundant, és una papallona grossa, és un satírid que és molt vistós, tot i que es camufla molt bé, la veritat, i aquí el tenim amb un número bastant elevat. Bé, a nivell personal és una obligació que un s'imposa de sortir tots els dissabtes a comptar papallones, i és una feina que pot semblar una mica pesada, però que quan l'has fet uns quants anys i comences a veure les dades, veus que aquesta feina té un sentit, perquè estàs veient com està lligada la fauna amb les variacions, sobretot meteorològiques, que li toquen a cada any, no? I a més, saber que és una feina que estàs fent, que està integrada en una xarxa a nivell de tot Catalunya, a nivell nacional, doncs sembla que és una cosa que dona una gran satisfacció. I a més encara, saber que som un dels països pioners al llarg d'Europa. Es fa en 4 o 5 països i suposo que en el futur això s'extendirà a tota la resta de països veïns i a tota Europa, perquè és una cosa que dona molta informació sobre els lepidòpters i sobre coses que no són lepidòpters, que sigui el canvi climàtic, que sigui la incidència del mateix home sobre la natura, en fi, són coses bastant importants.